Bona tarda de nou, són les 6 en punt i passem una pàgina més d'aquest meravellós, innovador i únic programa de les joventuts polítiques, l'Opina Youth. En la 64a pàgina d'aquest llibre, que encara, per cert, li queda molt per dir, rebrem a Renaixença Nacional Catalana, el nou partit polític que prové del moviment identitari català, se sumarà a la cursa d'aviam qui és més independentista amb el Front Nacional de Catalunya i Força Catalunya. El seu secretari nacional, Oriol Edo, també s'enfrontarà a les preguntes del jovent. Irene Pardo, Joel López i Toni Miralles estaran amb nosaltres per a comentar-ho i també per a debatre sobre el tema del dia. Pablo Iglesias. Ara tard. Oriol Edo, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda, si em permets, Renaixença Nacional Catalana, secretari nacional. Sí. Secretari nacional, benvingut a l'Opina Youth. Primera vegada que aneu a un plató de televisió des de Renaixença Nacional? Des de Renaixença, sí. Sí. Abans era un moviment identitari, però ara ho comentem. No, ara ho comentem perquè són coses diverses. Ara ho comentem, presento primer els tertulians, Joel López. Bona tarda. Bona tarda. I Irene Pardo, de les noves generacions del Partit Popular. Bona tarda també. Bona tarda, què tal? Què tal? Explica'ns què és Renaixença, més ben dit. Renaixença és un moviment polític que neix arrel de la situació que hem viscut en els darrers anys. Ens hem sentit una mica decepcionats amb la gestió que s'ha fet de l'esforç que vam fer l'1 d'octubre. Nosaltres som independentistes, som nacionalistes i som un partit patriota. I bé, nosaltres volem donar la possibilitat a la població que vol la independència de Catalunya que es faci realitat, allò que ens varen prometre. Entenem que els partits polítics que ens varen dir que farien el que farien i després no han fet res del que ens varen dir... Es refereixes a CUP, Esquerra i Junts per Catalunya. Entenem doncs, que aquests partits tenen unes estructures polítiques que viuen, que necessiten viure de l'ecosistema que està creat i que aquest ecosistema no els permet, o no volen ells, tirar endavant allò que van prometre a la població. Van estar jugant una partida de pòquer entre ells, a veure qui es baixava abans del burro. Aquests no són prou indepes, ja veureu que... O sigui, vosaltres sou els independentistes de veritat. Nosaltres no jutgem que siguem els independentistes de veritat, no jutgem a les altres persones en aquest sentit, però sí jutgem la seva gestió d'allò que van prometre. Però aquí ara fora de càmeres ens estaves dient que, per exemple, la CUP, que potser molta gent la identifica com els més independentistes, dius que no són nacionalistes. A veure, no podem agafar i dir que tots són iguals. No és el mateix la CUP de Girona que la CUP de Barcelona. Però en general la CUP fa 2 dies estaven fent una manifestació a Madrid. Aleshores, doncs, què se'ls ha perdut a Madrid? Quin problema hi ha que hi hagi una manifestació a Madrid? Anem a veure que quan tu vols la independència del teu país i separes el teu país de l'estat espanyol, què estàs fent? Però bé, mira, per exemple, l'independentisme ha anat a fer manifestacions a Brussel·les i ningú s'ha queixat per això. Sí, evidentment. Però una qüestió és anar a Brussel·les i una altra qüestió és anar a un estat del qual et vols separar a muntar-li una manifestació per canviar el cap d'estat. Com definiries Espanya? Espanya? L'estat espanyol, com li volies dir. L'estat espanyol. Hi ha un quadre molt bo de Goya que es diu Saturno devorando hijo. Això és Espanya. El sistema polític, Per qui no l'entengui, com és aquest quadre? És una pintura negra de Goya i és Saturn devorant el seu fill. Bàsicament, Espanya és un sistema que es basa en un conjunt de famílies, Grandes d'Espanya, 500 famílies, aprox, Grandes d'Espanya, que viuen molt bé i que han fet de l'Estat el seu cortijo. Aleshores, hi tenen tota una infraestructura muntada entorn a fer sobreviure a aquest sistema. Des de la judicatura, els magistrats, fiscals, policies, exèrcit,
I a més, quan comences a rascar, entre les famílies polítiques i els personatges que conformen aquest conglomerat d'aquest sistema, veus que el besavi ja era jutge del Suprem, el del Marchena. El general no sé quantos, ja el seu besavi ja era també general. Hi ha tota aquesta estructura d'un conjunt de famílies que viuen molt bé de l'Estat i nosaltres no volem canviar Espanya. Nosaltres el que volem és... Voleu canviar Catalunya, l'estat català. Nosaltres volem la independència del nostre país, perquè la mentalitat i la forma de fer de Catalunya no va acorde amb aquest sistema. També la volia el MIC, la independència. Explica'ns si teniu alguna relació amb el MIC. Sí, hi ha una relació, evidentment, però el MIC... MIC, recordo, un moviment identitari català. Sí, el MIC és una associació cultural que el que fa són homenatges a patriotes catalans, homes i dones, que al llarg de tota la història, d'aquesta història convulsa que tenim a Catalunya, de reivindicació dels nostres drets i de la nostra voluntat de llibertat, doncs el que fem és recordar-los. Bé, de fet, tu pertanyies al MIC. Sí. Hi ha alguns discursos dels teus a YouTube. Si et sembla, mirem algun dels teus. Jo pertanyo al MIC. És fabulosa Catalunya i una història meravellosa. Llàstima que tenim l'ocupació que tenim. I hem de deixar aquesta mentalitat de bons esclaus, de voler servir, de canviar sempre la llengua, de voler agradar. Aquesta mentalitat l'hem de treure del cap dels catalans. Aviam, també he vist que aquí fèieu proclames, no proclames, però sí que teníeu una pancarta d'Heribert Barrera. Sí, és un dels nostres, un nacionalista més. Què en penseu d'Heribert Barrera? Doncs que és un patriota més, una persona que va defensar la identitat catalana. És que el problema és que avui en dia a Europa estem renunciant a defensar el que som. Hem entrat en una construcció mental d'eliminar la nostra identitat. Ja dins de la globalització es busca que les identitats dels pobles desapareguin. Avui en dia viatges i te'n vas a Brussel·les o te'n vas a París i quina diferència hi ha entre Brussel·les, París, Barcelona? A tot arreu et trobes Starbucks, et trobes Burger Kings, et trobes McDonald's... I què ens vols dir amb això? El mateix. Què vull dir? Doncs que estem perdent la identitat d'allò que som. I bàsicament el que nosaltres defensem, tenint en compte que hi ha certes coses que evidentment són imparables, però sí que hem de defensar idiomes, cultures, que si no ho fem, desapareixeran. Un dels vostres referents, com has dit, Heribert Barrera, també Francesc Macià, però Heribert Barrera deia això: en América los negros tienen un coeficiente inferior al de los blancos. No sé si recolzeu també aquestes declaracions del senyor Barrera. Jo no vull entrar en polèmica i no he vingut aquí a jutjar aquest senyor que... No, però d'aquestes declaracions, què en penses? Estaries a favor o en contra? Jo no entro a jutjar això, perquè no són declaracions que... Doncs nosaltres sí que ho jutgem i estem en contra d'aquestes declaracions. Sí, jo també. Per això ho preguntava. Vull dir, com era un dels vostres referents, el senyor Heribert Barrera. Sí, però no és allò que... Nosaltres no apoyem el Barrera per això. L'apoyem per altres motius. En general, com a... En general, exacte. Fins on estaríeu disposats a arribar per assolir la independència? Perquè aquí, en aquest mateix plató, de fet, en aquesta mateixa cadira, el company Ernest Picerra, de Força Catalunya, deia: s'ha d'imposar la independència amb l'ús de la força, convencent els 17.000 Mossos d'Esquadra amb la necessitat de fer sacrificis. Magí Hildebrand, del Front Nacional: jo no mataria per Catalunya, però sí que estaria disposat a morir si fa falta. I Albert Juanico, de Joves d'Anem per Feina: prefereixo matar que morir per Catalunya. Què tenim davant? No sé, què tenim davant? Tenim davant tu em tens a mi, ara. Un estat, sí, però els independentistes catalans tenim davant un estat que espia, que ha creat el GAL, terrorisme a l'estat, que sabia, perquè tenien monitoritzat l'imam de Ripoll i van seguir-lo per tota Europa, a ell i als joves, i que sabia
què estava passant al Canà. D'acord? I tenim morts a sobre de la taula, a banda de persones a la presó. Fins on està el límit? Què tenim davant? Què tenim davant? No tenim un estat plenament democràtic. Tenim un estat que, a més, la mentalitat de conquesta, de 1000 anys, de conquesta, de conquerir la península i de conquerir Amèrica i Centroamèrica, segueix estant. És una forma de pensar, de destruir, d'eliminar la diversitat i allò que no entra dins de la uniformitat d'aquest estat. Aleshores, nosaltres tenim això davant. Què estaríem disposats a fer? El que estem disposats a fer és, per començar, crear estructures d'estat reals. Com quina? Un exemple d'estructura d'estat? Doncs, intel·ligència, banca pròpia. Tribunals. Estructurar la iniciativa privada, perquè això no es pot fer des de la iniciativa pública, evidentment. Però tot això com ho faríeu? És a dir, si ara fossis president del govern, que per cert, deixa'm fer un apunt, demà tenim un debat sobre què faries si fossis president del govern, president d'Espanya, més ben dit. Ho debatrem aquí amb Tomàs Güell, Albert Donaire, i estem pendents de la confirmació d'un altre convidat. Però aquí, demà, aquest tema. Era un apunt perquè també els oients demà també posessin TVCAT. Nosaltres, per començar, el que faríem és crear les estructures i després, evidentment, dur-les a terme. El que no pot ser és que juguem als escacs, com deia el Puigdemont, que comparava que jugava als escacs. A l'altra banda tenen totes les peces i nosaltres juguem amb 4 peons. Això no pot ser. Aleshores, nosaltres el que plantegem és que s'han de crear les estructures d'estat i, arribat el moment, declarar la independència, aixecar la DUI. Aixecar la DUI. Però per això es necessitarà un ús de la força, com deia el senyor Pissarra, per exemple? O sigui, estem donant ja per evident que Espanya tirarà contra Catalunya l'exèrcit, la policia, etc. Ho estem donant per segur. Jo no he donat per segur res, jo estic dient, si finalment s'acaba declarant la DUI, com és la proposta de Renaixença, com s'acabarà implementant? Nosaltres el que pretenem primer és crear les estructures. Un cop creades les estructures i la societat civil, la iniciativa privada, juntament amb les estructures institucionals, van tots de la mà, tirar endavant la DUI. Tirar endavant la DUI. El que no podem fer és obviar el que va passar. I el que va passar és que aquí hi ha una voluntat política d'un conjunt molt gran de la població que vol ser una altra cosa, que no vol ser el que li obliguen a ser. No vol ser el que li obliguen a ser. I aquesta població té dret a expressar-se. I el que no pot ser és que enviïn a la policia a pagar i a fer mal a aquesta població. Aleshores, hem de defensar aquesta gent? Sí, clar, hem de defensar aquesta gent. Amb armes? Amb armes? Esperem que no. Però ha arribat el moment? Ha arribat el moment, esperem que no faci falta. Però si l'exèrcit, si ve l'exèrcit espanyol, si ve la policia espanyola, vosaltres renunciaríeu a les armes? Nosaltres el que no farem serà seguir els camins i el mateix camí que han seguit els partits del procés. No seguirem el mateix camí. Ha estat un camí no violent, el del procés? Ha estat un camí on ni ha hagut recolzament polític exterior, ni d'institucions internacionals, ni d'altres partits. Cap família política europea ha donat suport. Per què? Perquè s'ha renunciat al nacionalisme i a la identitat. Perquè s'ha volgut vendre que la independència de Catalunya salvaria el món. I no, la independència de Catalunya és per crear un país, i aquest país, amb el català, amb la seva llengua, amb la seva història, és
un país diferent d'Espanya. No som la mateixa història, no ho som. No ho som. Aleshores, com no ho som, nosaltres el que volem és que les persones que senten això ho puguin expressar i, a més, puguin ser lliures. Arribat el moment. No pot ser que seguim donant voltes a la roda constantment dins d'aquest joc dels polítics de, bé, que dia passa, any empeny, i jo segueixo dins de l'estructura política, cobrant uns calés, i ara substituiré la qüestió de la independència per fer sentir culpable als meus votants la manipulació aquesta del sentiment, perquè com he estat a la presó 3 anys, doncs ara faig servir... Fas referència a l'entrevista de Junqueras de l'altre dia. Faig servir... El que em vinc a referir és que no pot ser que ens manipulin d'aquesta manera. Això també ho expresseu en un dels vostres vídeos del compte de YouTube que l'he vist. Fem un repàs a aquest vídeo. Els Jedi. Existeixen. La força et crida. Deixa'l entrar. Voleu atemorir la població amb aquest vídeo? Aquest vídeo que heu posat està fet en el marc del que va passar després de l'1 d'octubre. Aleshores, evidentment, en aquells dies estava la cosa... Xup-xup, no? Xup-xup. I vosaltres vau aprofitar per fotre una mica cullerada, no? Vull fer una comparativa. Sí. Vull fer una comparativa. Hem vist cremar 2 banderes de Tabàrnia, no? Si veiem cremar estelades, no s'atemoreix tant, no? A mi em fa por, també. A mi no... El foc no m'agrada. O m'agrada per cuinar, potser. El tema de les banderes de Tabàrnia faré un paral·lelisme. Un paral·lelisme així una mica bíblic. Aviam. És el judici de Salomó. El judici de Salomó, sí, de les 2 dones. Són 2 dones que viuen juntes i amb una se li mor el fill. I aleshores agafa el fill de l'altre i diu que és el seu fill. I l'altre se n'adona que no. Van a veure el rei Salomó i el rei Salomó agafa el nen i diu, bé, per solucionar això el que faré serà amb una espasa tallar el nen per la meitat i donaré una meitat a aquesta dona i una altra meitat a l'altra dona. I clar, la mare real del fill li diu al rei Salomó, no mati el nen, doni-li a l'altra dona. Prefereixo que visqui el meu fill, encara que sigui una altra dona. Llavors el rei Salomó agafa i li dona el fill a la mare real, i a la mare que havia enganyat, que no era la seva mare real, la fan matar. Tabàrnia era això. La Tabàrnia no ha existit mai. Sí, no ha existit mai, però hi ha un imaginari dins d'un grup important de persones que pensa això. Pensa això. Per què? Perquè no estimen Catalunya. I s'estimen més que estigui dividida a que sigui lliure i visqui com vol viure. Doncs aquest és el paral·lelisme. Aleshores, sempre nosaltres, els catalans, rebem atacs per part de l'altra banda. Atacs, ja dic, que espien els nostres polítics, sabien que podia passar alguna cosa a l'estiu del 2017 a Barcelona i no van dir res. I estem parlant que hi ha persones mortes. Estem parlant d'un país que és capaç de muntar terrorisme d'estat, de torturar,
d'empresonar persones que són totalment innocents i de muntar, sí, clar, i els Terra Lliure a Catalunya. i els CDRs, Què dius de Terra Lliure a Catalunya? i els CDRs que han estat tancats mesos i mesos per tenir 4 petardos a casa. Explosius. Sí, explosius. Mira, si et sembla, ara obrim la ronda de preguntes i ho comentem amb les joventuts. Irene, va, comença tu. Bueno, la ronda de preguntes o els comentaris que volíem fer de l'entrevista. No, és que jo al final he saltat una mica perquè porto 20 minuts aguantant, òbviament l'escoltaré... Aguantando el chaparrón. No, chaparrón no, perquè considero interessant aquesta entrevista. Al principi, fora de càmeres, he dit ja m'està bé, no?, que l'independentisme es fracturi. Sí, et veia massa contenta, m'ha estranyat. Sí. I de fet, al principi li preguntava i tot que era Renaixença perquè no l'havia escoltat i m'alegrava, dic, mira, l'independentisme fracturat, això amb unes eleccions perfecte perquè ens donarà millor resultats amb una opció constitucionalista no independentista. Però és que, escoltant aquesta entrevista i els vídeos que he vist, o sigui, jo de fet tinc por. O sigui, tinc por que sorgeixin partits com Renaixença, que els hi preguntes si estarien disposats a la força, amb armes, si estarien disposats a la violència, i no són capaços de dir-te no, aquí no hem d'arribar. O que hàgim tingut també sentats a persones que formen part d'altres partits polítics, com Front Nacional o Força Catalunya i de més, que diuen que estarien disposats a matar per Catalunya abans que morir per Catalunya, no? Doncs a mi això no em surt. Jo soc del Partit Popular i no em surt dir aquestes coses. Mai a la vida podria dir que jo abans, pel meu país, o mataria algú o faria mal a algú perquè sí, per aconseguir un objectiu ideològic polític. No. No obstant, jo no sóc capaç. No obstant, Espanya ho ha fet i ho fa. Jo tinc 30 anys i jo, gràcies a Déu, he nascut en democràcia. Gràcies a Déu. Els meus avis no. Els meus avis no. Tu pots considerar el que tu vulguis, que això no és una democràcia, jo et dic que és una democràcia. Tu estàs aquí sentat i tu pots dir les banejanades que estàs dient, perquè per mi és molt fort el que estàs dient, però hi ha llibertat d'expressió i tu estàs representant a un nou partit polític que sorgeix a Catalunya i ningú t'està coaccionant ni t'està vetant. Tu vius en una democràcia que altres països no tenen la sort de poder fer el que tu estàs fent avui. Parlant aquí, jo crec que és la viva mostra que hi ha democràcia. I el que a mi em sobta és que tu li preguntis, Sergi, renunciaries a la violència i que tu hagis de pensar. És que jo no concebeixo una idea política que s'hagi de pensar si faria ús de la violència. Per molt que tinguis davant un dinosaure o que tinguis... I després el relat polític d'aquest partit. El relat polític... L'1 d'octubre es va fer servir la violència contra persones grans. L'1 d'octubre és negligència per part d'alguns Mossos que ja n'hi ha els seus expedients. Sí, hi ha els seus expedients interns que jo desconec la informació de l'expedient intern, òbviament. No. La negligència va ser per part d'un govern autonòmic que va fer les coses mal fetes, es va saltar la llei i va agafar a la ciutadania catalana, va agafar els catalans i els va dir: ei, aneu a les portes dels col·legis i si ve la policia perquè nosaltres estem fent una il·legalitat, feu front. Perquè si les coses es fan com es tenen que fer, ni policia ni res, al final la policia el que està fent és protegir la llei. Perquè vivim en una democràcia. I gràcies a aquesta llei, que a tu et protegeix també si et passa alguna cosa el dia de demà, i gràcies a aquesta policia, si et passa alguna cosa, també et protegirà. El que va passar aquí va ser un govern irresponsable que va llançar els lleons a la seva població. I tenim unes persones que estan en presó per haver incomplert una llei. I jo no permetré més el relat aquest d'odi que tens contra Espanya i contra els espanyols. Perquè vosaltres sou, que ara he estat llegint perquè no tenien idea del vostre partit polític, sou neofeixistes. He vist declaracions on dieu... Us heu considerat de centre, no? De centre, ells poden considerar-se el que vulguin, però ells defensen i porten pancartes on darrere
darrere es diu Catalunya catalana antes de espanyola i musulmana. No és això. Sí, és això. És això. I el vostre vídeo de YouTube, darrere d'aquelles banderes hi ha odi, hi ha feixisme i hi ha racisme. I darrere de les teves paraules estan plenes d'odi. D'odi cap a una societat que ha nascut, per exemple, a Extremadura, a Múrcia, on també vosaltres defenseu el Barrera, en aquest home que... Heribert Barrera. Exacte. On critica i desprecia a tots els extremenys, a tots els murcians, a tots els andalusos que van vindre als anys 60 a construir Catalunya i que a dia d'avui, com jo, que sóc catalana, nascuda a Catalunya, de mare andalusa i de pare gallec i que han construït també Catalunya. Nosaltres... I no t'ho permetré? Aviam, escoltem el senyor Oriol. Nosaltres no ataquem els espanyols com a individus. Ataquem l'estructura de l'Estat. La meva mare és andalusa, també, d'acord? Aleshores, i molts de nosaltres, de les persones que formem part de Renaixença, tenim familiars de la resta d'Espanya. Nosaltres el que ataquem és la forma de fer del que és l'estructura d'Espanya. Però perquè voleu crear una estructura pròpia per tindre el vostre cortit com vosaltres. Voleu tindre una hisenda pròpia, voleu tindre una banca catalana que ja va ser-hi i va estar corrupta, banca catalana, amb el senyor Jordi Pujol, on aquí també hem tingut estructures catalanes que a dia d'avui estan considerades com organitzacions criminals. D'això ho en dieu alguna cosa? Mira, el cinisme d'organitzacions criminals... No ho dic jo. Què en dius del que ha passat durant 30 anys a Catalunya? Venint d'una persona del PP... Que venint d'una persona del PP... Per favor, el PP, que és considerat un dels partits més corruptes d'Europa... A que tu diguis. I que viuen molt bé, tots els seus capos... Perquè tu has viscut molt malament mentre ha governat el Partit Popular a Espanya. Tots els seus capos... Tu has viscut molt malament. Que respongui l'Oriol i després vol parlar jo. He viscut perseguit. A mi m'ha perseguit la policia. Explica'ns això. Algo malament hauries fet. Però aviam, Irene, escoltem perquè ha donat un titular. Què t'ha passat? Com t'ha perseguit la policia? No perseguís la policia, ni a Catalunya ni fora de Catalunya. A nosaltres ens han perseguit, ens han fet dossiers, evidentment. Però què t'ha passat? Algun episodi d'espionatge? Doncs com vivim en una democràcia, després, els dies després del referèndum, vam tenir agents que ens seguien. Però això, tens algun informe, hi ha alguna cosa que constati o són també coses de vostres que... La policia, quan et segueix o t'està investigant, és perquè creu que pot haver indicis de cometre un futur delicte. Jo crec que amb aquests vídeos, jo si fos policia també estaria alerta d'una persona que es dedica a cremar i a fer segons quines proclames, òbviament l'has de vigilar. Jo dic, la policia no us investiga, és un jutge qui mana la policia investigar-vos. Perquè hi ha una investigació darrere. És lògic, i jo t'he sentit dir que no ataques a la ciutadania espanyola en concret, sinó que ataques o et trobes malament l'estructura d'estat de l'estat espanyol. És cert, això. I segons les teves paraules, intueixo que creus que no és un estat democràtic o que és un estat que fa ús d'armes no democràtiques. Segons el que has dit, jo crec que és correcte això. És un estat que fa servir el Pegasus per espiar polítics. Em sembla... Puc estar d'acord o no? Que crea cèl·lules terroristes per matar persones. Discrepo profundament. El GAL? Discrepo profundament que l'estat espanyol en si creï terroristes per matar persones. El GAL? Bueno, el GAL o qui tu vulguis, és igual. No. Però que no te'n vagis a fa 40 anys. No me'n vaig a fa 40 anys. El que jo et vull dir és, tu creus que la sobirania del poble català resideix en l'estat català, no? Sí. Val. La meva pregunta és, no sé, jo crec que no sé si coneixes la Constitució espanyola, si te l'has llegit algun cop, jo faré referència a l'article 1.2. Sí, però jo... No, un moment. Una pregunta, un moment, és que vull arribar... Una pregunta, has votat la Constitució espanyola? Això vull arribar també. Sí, vull arribar justament això. Jo el veig més jove, però aviam. Jo vull arribar justament a això. Diu que l'article 1.2 resideix la sobirania nacional en el poble espanyol del que emanen els poders públics. Jo crec que estàs en contra d'això en l'estat espanyol, però l'estat català, si resideix a tota la sobirania, a tot el poble català, si diguéssim, la Vall d'Aran es vol independitzar, si tens aquest article en la Constitució, no podrà fer un referèndum d'independència dins de l'estat català, perquè la sobirania resideix a tot l'estat català. Llavors, jo crec que s'ha de conèixer els instruments legals, com és el referèndum constitucional, no sé si el coneixes, article 92 crec que és, on el president de l'Estat té la potestat de fer un referèndum consultiu.
Jo crec que els mecanismes legals existeixen per assolir una futura independència. També la reforma constitucional, articles 166, 167, 168, on tens unes majories establertes per poder protegir segons quins drets fonamentals de la majoria fictícia, jo crec, del moment, perquè hi ha drets fonamentals que s'han de protegir de la majoria del moment. Perquè, si no, els drets fonamentals quedarien exposats a la majoria, com he dit, del moment i quedaríem desprotegits. El que tu dius de votar la Constitució és un error. Per què és un error? Perquè, segons el que tu estàs dient, cada 10 anys s'hauria d'anar votant la Constitució. El que legitima la Constitució són els articles, com he dit, 166, 167, 168, que et permeten la reforma constitucional a qualsevol moment de la seva vida. Per tant, no em serveix, no he votat la Constitució, no és la meva Constitució. D'altra banda, comparada amb altres estats, és una Constitució bastant nova, perquè l'Alemanya és bastant més antiga, el Japó, arrel de la Segona Guerra Mundial. La nostra Constitució té 40 anys. Que s'ha de reformar? Sí. Jo també ho crec, que s'han de reformar moltíssimes coses, però el que no legitima és el dir no l'he votat, no m'agrada aquesta Constitució. No, tens la reforma constitucional, on tens les 3/5 parts o els 2/3. Les reformes, si aconsegueixes la majoria establerta per la llei, saltar-se la llei per aconseguir una proclama política és delicte. I s'ha no de perseguir, sinó davant dels tribunals i que decideixin el que et toca. El que no pot ser és que no es renuncia a la violència, que no es faci cas a la llei, perquè la llei és el que ens iguala a tots. La meva ideologia està dins de la llei igual que la seva, igual que la teva, igual que la seva. El que no pot ser és que jo no em senti espanyol i m'hagi de veure obligat per força a ser espanyol. No estàs obligat a ser espanyol. Jo no soc espanyol. Jo respectaré sempre respectaré el que tu sentis, igual que respectaré el que ell senti i el que ella senti. Però tens uns mecanismes i jo respectaré el que senti. Aquests mecanismes dins de l'Estat no és que no m'agraden. No t'agraden perquè no tens les majories necessàries per assolir-ho. És que són una trampa total i absoluta que no permet a una minoria, com és el poble de Catalunya... No tens ni majoria qualificada dins del Parlament de Catalunya. No tens ni els 90 diputats majoria qualificada del Parlament de Catalunya. Té tota la raó. Nosaltres no podem, com a minoria, no podem canviar a l'estat espanyol la convèncer la majoria per canviar-ho. Ja està, es tracta d'això. El joc de democràcia és aconseguir la majoria per arribar a... Pedro Sánchez tampoc tenia la majoria per ser president del govern i va convèncer la majoria del Congrés per ser president del govern. Aquest és el joc. Aquest és el joc. No és cap joc, és la llei. De sempre. No, també es pot pactar... És la pastanaga. No, no és cap pastanaga. El pal ja el vam veure l'1 d'octubre. Es pot pactar, igual que Escòcia i el Regne Unit van pactar un referèndum pel president de l'Estat. Pedro Sánchez té la potestat de fer un referèndum consultiu en un lloc del territori pactat, dins la llei. Aconsegueix, amb les teves majories dins de Catalunya, arribar a pactar això. No et saltis la llei. Aquest és el problema. Joel, Oriol, Irene, gràcies pel debat, per les preguntes. Vull comentar breument, abans que te'n vagis, un vídeo, el número 14, companys, si me'l prepareu, que m'ha cridat personalment l'atenció, les proclames i la simbologia que utilitzàveu l'11 de setembre. Ho veiem. Aviam, explica'ns aquest vídeo amb el braç alçat, amb les 4 barres. Les 4 barres sempre s'ha fet. No trobo on està el problema. No sé, escolta. Molta gent... Imagina't que el PP agafem i fem així, amb les 3 barres d'Espanya amb la mà dreta alçada. Què ens dirien? El senyor Mas, sortint dels jutjats, va fer també les 4 barres. Sí, Churchill va fer així, sí. Jo crec que no és equiparable. Què esteu jutjant? El fet que fem les 4 barres? No, estem jutjant el fet d'alçar així la mà escoltant un himne. Acompanyades amb imatges. Declaracions acompanyades amb imatges. És tot. És tot el conjunt. Veient aquest vídeo, si fossis policia, em diràs que no, però si fossis policia, veient aquest vídeo, jo crec que t'entraria la necessitat d'almenys vigilar aquest grup de gent que semblen ser violents,
no? No és el mateix que una proclama independentista com hem vist al Passeig de Gràcia, que estan cridant i tal, però jo si veig això dic, aquesta gent pot cometre un delicte en un futur o poden ser violents o poden cremar un container. Per què? Home, ja només si vas amb la bengala i cremes banderes tens més indicis que jo si vaig amb una pandereta a fer així. No és el mateix. I una persona ha d'estar més vigilada que l'altra. Respon al convidat i ens anem al debat. És bàsicament una mica la performance del moment i ja està. Nosaltres anem a l'11 de setembre a fer una ofrena floral i ja està. Jo no veia flors, ja. Sí, n'hi havia. Flors i violes. Jo veia Irene Pardo, Joel, us quedeu aquí. Ara entrarà el convidat de Confluència Jove. Oriol Edo, moltíssimes gràcies. Teniu joves, per cert? Sí. Doncs ja ens els anireu portant aquí al programa, perquè també estem encantats d'escoltar-vos a vosaltres. Molt bé. Gràcies per acceptar la invitació. Gràcies a vosaltres. I ara repassem les declaracions